Mira, anem a fer màgia amb un got, ¿vale? Un got que és un got normal que m'agradaria que examinessis, aviam si té algun trucatge o algo, té alguna doble fons, un forat o algo. Bueno, forat té perquè, si no, no seria got, eh? Però clar, què podríem fer amb aquest got, no? Pues mira, fer una miqueta de màgia, no? I treure un monedet, bé? Que del qual, suposo, i espero treure ni més ni menys que quatre monedes, bé? Es poden veure, eh, aquí. I què anem a fer amb aquestes quatre monedes? Pues una mica de màgia, sí? Mira, una, dues, tres i quatre, vale? Que les passen en aquesta mà i han de passar d'aquesta mà al got. Fixa't, fem tac! Jo crec, o sento, que ha passat una. Fixa't que aquí ja en tenim tres i aquí ja en tenim una. Lo difícil, la segona. Fixa't, tenim una, dues i tres. Es veuen aquí, eh? Mira, atenció, i sota el got, que travessi la taula. Una, dues i tres. Escolta, Déu-n'hi-do, aquí ja en tenim dos i dos. Mira, més difícil encara. Tenim aquesta i aquesta, vale? Una, no, anem a fer-ho amb... Sí, amb aquesta. No, anem a arriesgar la meva salut. Fixa't, fem així. I aquí ja tenim tres i una, eh? Fixa't. Una, dues, tres. L'última, eh? La que queda per passar, eh? Anem a fer així, pam, i que travessi. Aquí ja no queda res. I aquí tenim ni més ni menys que una, dues, tres i quatre monedes.